A mi em correspon ara donar pas a la Laia Díaz, que espero que estigui preparada, per això també estic allargant i li estic donant pas, sembla que sí que es connectarà ara. Perfecte, Laia. La Laia Díaz, del col·lectiu Fort de fotografia, de fotògrafs, que són els autors d'aquesta exposició que s'estrena avui mateix a la tarda i que, per tant, ara la Laia ens en farà 5 cèntims d'aquesta exposició i, per tant, entenc que ens incitarà a tots i a totes a anar-hi massivament, però amb distància, mascareta i gel hidroalcohòlic, a veure aquesta exposició. Laia, quan vulguis, pots començar la teva explicació. Gràcies, Guille. Bon dia, bé, bona quasi bona tarda a tots els assistents. Abans que res, jo seré molt breu perquè l'objectiu principal és això, és convidar-vos a anar al Mercat Central a veure l'exposició, no gaire massivament, per evitar les aglomeracions, però sí que realment, bueno, primer vull agrair tant a la càtedra com a la coordinadora que hagin pensat amb el col·lectiu Fort, amb nosaltres com a fotògrafs, que aquest any no hem tingut massa feina a les places. Per no dir gens, les càmeres s'han quedat a dins del calaix, però sí que bé, hem recuperat, el col·lectiu Fort va néixer l'any 2015 a iniciativa de Pere Toda, del fotògraf Pere Toda. Ell ens va començar a contactar amb uns quants fotògrafs que ens coneixia, alguns no ens coneixíem entre nosaltres, d'altres sí, d'altres ens havíem conegut fent el que ens agradava, que era fer fotos per les places. No ens havíem vist mai i a través d'una conversa de i tu qui ets, per què fas fotos i tot plegat, ens havíem anat coneixent, ens vam començar a juntar i d'aquest anar i venir una mica va sortir el col·lectiu Fort. Ja portem 3 exposicions, aquesta que hi ha ara al mercat és la quarta i aquesta que podreu veure al mercat és una mica un recull de les 3 exposicions que s'havien fet fins ara, que és Dones Castelleres, Fort i l'endemà del concurs, amb imatges inèdites que hem afegit, imatges que no s'havien vist fins ara. I el que vol una mica l'exposició és, bueno, és transmetre aquests 10 anys de patrimoni de la humanitat. Us explicaré una anècdota que ens va passar dijous a la tarda quan muntàvem l'exposició al mercat. Mentre l'estàvem preparant, estàvem dividint les fotos, classificant, ens va passar bueno, hi havia gent que passava preguntant, interessant-se per què era allò, i va haver un senyor que abans va venir, entenem que d'una colla, no direm de quina ni direm res més, però ens va dir, on està la foto d'aquest castell? I li vam dir, no hi és aquesta foto. Oh, doncs molt malament. I llavors li vam intentar explicar, és que no volem que l'exposició sigui una foto de construccions, de castells. L'exposició és una foto de sentiments, d'emocions, de tot el que transmet el fet casteller i precisament el que, pels motius pels quals fa 10 anys li van donar el títol de Patrimoni de la Humanitat. Sí, li van donar per les construccions, però també per tot el que l'envolta. Llavors, això és una mica el que trobareu a l'exposició. Si aneu a veure al mercat, que estarà fins al 31 al Mercat de Tarragona, estarà fins al 31 de gener, allà exposada, i trobareu tot això, de moltes colles, de totes no, perquè és pràcticament impossible, però hi ha representació de moltes colles, i podreu veure canalla, gent gran, fins i tot amb algunes imatges no hi veureu a ningú, simplement hi veureu símbols. Bueno, això és el que volem transmetre amb aquesta exposició de 10 anys de castells de patrimoni de la humanitat, i per no extendre'm més i perquè feu un petit tastet, sé que des de la URB han preparat un vídeo, una mica amb 4 pinzellades del que és, que m'agradaria que veieu i així, bueno, si us acaba de convèncer perquè passeu pel Mercat Central a veure l'exposició. I de nou, moltes gràcies per la confiança. Thank you.
Doncs molt bé, aquest és el tastet d'aquest fantàstic treball del col·lectiu Fort, que, com ens explicava la Laia, ja, aquesta és la quarta exposició que munten i que us convidem a veure. Recordo que la inauguració formal és aquesta tarda a les 5 i amb això acabem aquesta jornada de la càtedra d'estudi del fet casteller de la Universitat Rovira i Virgili. Agrair al Francesc Díaz, a la rectora Figueres, a la consellera Àngels Ponsa, al Manel Sant Romà, a l'Àlex Arenas, a l'Ester Roca, a l'Ester Gea, al Sergi Font, al Santi Terraza, a la Francisca Coll i al Guillermo Soler i a la Laia Díaz i al col·lectiu Fort la seva col·laboració en aquesta jornada, també a tots els que heu assistit, i serà fins una altra. Que passeu un bon cap de setmana. Adéu-siau.